¿Solo eso? Qué mal entras, Estamos tío. al mig, Dani. Sí, este... A ver, chula, di que sí, hombre. Que no te embauquen, que... No, tú eras por la izquierda, tío. José! ¡Dale! ¡El rollo! ¡Sin parar, sin parar! Vamos a ir otra vez para arriba, hombre, que la bajada mola, tío. A ver, mola hacerla toda. ¡Tira, tira! L'Àlex es transforma a les baixades, perquè no fan una pujada. Som uns mariques, Això no es pot fer, S'ha de passar pel fang, A la propera pel fang. S'ha de passar pel fang! Com senglars, com marranos! No, ho porto. Ai, ai, ai. Vinga, pel fang. Ara sí, ara va, així m'agrada. Amb aquest t'atreveixes, Amb aquest ja m'hi recreo. Hòstia, volies fang, no? Deixarem espai. Hòstia, l'arbre! A l'esquerra i sense amagar, No tenim grip, no tenim grip. Ai, hi ha un petit inconvenient, ara m'han de comptar. Hola. Vinga, som-hi! Què et passa, nen? El protector que es mou. Hòstia puta. Qui l'ha muntat? Qui l'ha muntat? Aquí està com que no hi ha tot. Acompanyem. Vinga. Que sí, nen? Ja t'ho vaig dir jo. Marrón, però DH. És igual el color. Tot bé? Sí. És igual el color, El color de què? Home, la forquilla també ha de fer, no? La forquilla també t'ha de fer, no? Nosaltres què? L'únic que està molt tova. La portes tova. Jo porto manxa, però clar, l'avituallament la podem inflar, no? Aguanta les pedres, Tots vius, no?
Tots vius.